Hola, què tal? Benvinguts a Lectura Confinada. Avui us vinc a parlar de les lectures de la primera quinzena de juliol. Comencem. Bé, com veieu no estic al lloc de sempre, però és que l'habitació on gravo habitualment fa moltíssima calor, no hi ha aire condicionat i el vídeo d'avui ja us aviso que serà llarg, perquè la primera quinzena de juliol he llegit moltíssim, vaig llegir moltíssim, perquè estem ja a meitat de la segona gairebé. Vaig llegir molt perquè vaig estar 9 dies a Menorca, platja, piscina, piscina, platja, platja, piscina, piscina, platja, sense fer res més. Llavors, evidentment, aquells dies, a més molts dies, platja sense cobertura, cap distracció, llavors aquells dies realment vaig llegir molt. És veritat que hi ha llibres més curts i d'altres més llargs, però vaig llegir molt. Aquesta segona quinzena, que segueixo de vacances fins al dia 27, per tant, si esteu veient el vídeo el diumenge 26, que és el dia que el comparteixo, començo a treballar demà. De moment jo estic gravant que és dimecres, encara em queden uns dies de vacances, però tot i així és veritat que des que vaig tornar de Menorca el dia 14, 14? Sí, vaig estar a Menorca del 5 al 14. Des que vaig tornar a Menorca el dia 14 és veritat que he llegit molt menys. Estic llegint 2 llibres que són molt llargs, per tant, també és veritat que això també influeix, però estic llegint molt menys perquè és veritat que un cop he tornat a Girona, bueno, més vida social, no? Responsabilitats, coses, vaig al gimnàs, he d'anar a portar el cotxe a passar, no, la ITV aquesta tarda, he d'anar... Tinc cosetes, no?, que evidentment a Menorca era absolutament res. Llavors, plantejava si dividia els llibres d'una altra manera en comptes de fer la primera quinzena, perquè hi ha 11 llibres, que són molts, i aquesta segona quinzena realment el vídeo de la segona quinzena quedarà molt més curt, però és igual. He decidit que aquest vídeo serà més llarg i que el següent serà més curt i ja està. Aquí tinc una pila de llibres, però que a més em vaig llegir alguns en digital, perquè quan viatjo, sobretot a l'hora dels àpats, quan dino sola o sopo sola o així, no? És veritat que llegir en digital és molt més còmode que llegir en paper, perquè de vegades en paper, no? Al mateix temps que estàs menjant, és difícil, no?, fer les dues coses. Llavors, començo amb el primer llibre que vaig llegir al juliol, que a més el vaig llegir abans de marxar a Menorca, quan encara estava treballant, però que era molt, molt curtet i el vaig llegir en un parell d'estones, que era aquest, Radio Sarajevo, de Tijan Sila. Aquest llibre està en català, editat per l'Angle, si no m'equivoco, ja us posaré la foto per aquí, juraria que era l'Angle, perquè aquest el vaig comprar a Madrid a la Fira del Llibre i després tornant vaig veure que també estava editat per l'Angle Editorial. Aquest llibre, com veieu, és molt breu, són 200 pàgines, no arriba a 200 pàgines, però realment és un llibre molt petitet. És un llibre que té capítols curts, que es llegeix molt bé, molt àgil, i que a mi m'ha fet pensar molt, perquè ens parla de la guerra de Bòsnia, no? Del setge de Sarajevo, concretament, en un moment, no?, que l'autor té la meva edat, o sigui, l'autor va néixer el 81, per tant, a ell l'agafa en una edat preadolescent, no?, quan encara està en plena infància, no?, en ple descobriment, aquests anys, no?, 11-12 anys, no?, aquest moment de tants descobriments, no?, de la preadolescència, comença una guerra. Comença una guerra en un moment, o sigui, en una situació que ell, tot i veure que cauen bombes, tot i veure que hi ha persones que disparen sense cap mena de criteri, veu morts pel carrer, i tot i així ell, amb els seus amics, intenta seguir sent un nen i intenta seguir aconseguint fer les coses que li agraden tot i els perills, no? Llavors, m'ha fet pensar molt aquest llibre perquè jo quan parlo d'aquesta guerra sempre dic que jo me'n recordo molt, no? És com la guerra que recordo, no?, de la meva infància, preadolescència, de veure-la a la tele, d'haver conegut refugiats de... Jo recordo al meu poble, un estiu, van venir uns nens de Bòsnia a passar l'estiu amb famílies del poble, no? Llavors se'n van tornar a Bòsnia. Però bueno, aquelles coses una mica, no?, de treure els nens de la pobresa o d'una situació de crisi i tal, però després tornar-los cap allà una altra vegada. Llavors jo vaig conèixer gent que estava en aquestes circumstàncies. Després també vaig conèixer una companya, quan vaig estar fent el PIR, l'especialitat de psicologia clínica, que vaig anar a fer-la a Màlaga, vaig conèixer una noia de Bòsnia també, que va marxar de la guerra a l'adolescència, ella una mica més gran que jo, va estudiar els últims anys d'institut a Màlaga i es va quedar fent la carrera de psicologia a Màlaga. Vull dir que hi he tingut com diferents contactes, no?, des que ho veia a la tele sense saber massa. És veritat que els motius de la guerra, motius, vaig amb pinces perquè com totes les guerres, no?, els motius són motius per qui les genera, perquè per la resta de la gent segurament no justifiquen una guerra, però el que hi havia al darrere de tot això, és veritat que ho he sabut de més gran i a través dels llibres, no?, perquè en el moment jo amb 11 o 12 anys veia una guerra a la tele, veia que es caien bombes, veien que la gent es moria, veia edificis destruïts, però no sabia què estava passant en realitat.
Ara sí. I ell ho explica des de la mateixa edat que tenia jo en aquell moment, no? Llavors, una cosa que em va com, tot i saber que l'autor té la meva edat, quan vaig començar el llibre, una cosa que em va fer pensar va ser que en un moment donat de la història, no, l'autor parla de la cançó Always de Bon Jovi, no? I vaig dir, ostres, és que clar, jo també a aquella època escoltava Always de Bon Jovi, més és que m'agradava molt Bon Jovi. I pensava, quines perspectives més diferents, no? Una persona que està vivint una guerra i una persona amb una infància més o menys normal, no? En un poble, amb els seus amics, no? Llavors, això encara li va donar més força, no? a que em posés en el lloc, no? del protagonista. Realment, ja us dic, si us agrada així novel·la històrica per conèixer més, no? Conflictes a més recents, crec que és molt bona història i, com us dic, es llegeix en un parell d'estones. El segon llibre, que el vaig acabar just quan me n'anava a Menorca, o sigui, el vaig voler acabar aquell matí abans d'anar-me'n cap a Barcelona a agafar el ferri, perquè era com, em vaig emportar a Menorca una borrada de llibres, o sigui, em vaig emportar moltíssims, molts més que els que he llegit, però bueno, com em vaig amb cotxe, amb el ferri, no hi ha límit. Llavors vaig pensar, millor que pugui triar, perquè no sempre em ve de gust, com sempre llegeixo més d'un llibre a la vegada, no sempre em ve de gust llegir coses que s'assemblin, llavors per tenir varietat. Llavors em vaig emportar com 16 llibres, crec, més el Kindle, més un que em vaig comprar a Menorca a la llibreria Va de Llibres, que em va recomanar la Dolors Boatella, la llibretera d'allà, que em va recomanar el de Maria Stuart de Stefan Zweig. Vull dir, que anava molt carregada de llibres, evidentment no els vaig llegir tot. Però aquest que us ensenyaré ara, l'estava acabant abans de marxar i vaig dir, l'acabo ja i així és un menys que m'he d'emportar, no? I és aquest, El Círculo de Ceniza, de Javier Lerín. El Círculo de Ceniza és un thriller, sense més, o sigui, és una novel·la negra. Jo havia llegit d'ell, de l'autor, l'any passat, crec que va ser que va publicar La Casa de los Perdidos, que em va contactar ell, no? I em va dir si me'l podia enviar i tal, i em va agradar molt, em va sorprendre i em va enganxar molt. Llavors, fa uns mesos, aquest llibre va sortir al maig, però uns mesos abans l'autor ja m'havia contactat a veure si també me'l podia enviar i tal, i li vaig dir que sí perquè l'altre m'havia agradat molt. I aquest també m'ha agradat. Si voleu un thriller, mira, realment, un dels dies que estava a la platja a Menorca, a la cala de Vini Dalí, allà que hi havia poqueta gent, una cala petiteta i tal, i vaig veure un noi llegint allà molt enganxat, i quan em vaig adonar què estava llegint, que soc molt xafardera, quan veig gent llegint, sempre miro a veure què llegeixen, estava llegint justament aquest llibre. I em van agafar ganes d'anar-hi a preguntar què li estava semblant, però vaig pensar, és igual, deixo estar, que la gent està a la platja molt tranquil·la, a més, anava amb una dona i uns nens bastant impertinents, ell estava molt tranquil llegint, però la dona i els nens, llavors vaig pensar, és igual, deixa estar, no t'hi fiquis. Aquest llibre, a veure, aquest llibre m'ha agradat, sí, és un thriller que, si voleu una cosa àgil, per ara per l'estiu, així, per llegir sense pensar massa, està bé. Ara, no m'ha entusiasmat com l'anterior, o no m'ha semblat tan original com a mínim. És una història, no? Hi ha una casa, o sigui, hi ha un bomber que van apagar, uns bombers, no? Però concretament un bomber protagonista, que van apagar un foc a una casa, que sembla que és un foc, no? que accidental, on hi ha hagut una família que ha mort. Però la família està situada d'una manera i ell troba un recipient, que hi ha un nom que posa John, que el connecta amb un altre incendi que va haver-hi fa uns anys, que va ser un assassinat, tal, i que ell també va intervenir-hi, i que va tenir com, bueno, que ha creat com molta polèmica després sobre si l'assassí va morir a la persecució policial, si realment aquest assassí segueix viu, aquest piròman, no? Aquesta persona segueix viva i realment està tornant a matar. Llavors, amb aquesta trama una mica del bomber flipat, entre cometes, no? Que vol resoldre els crims sense tenir en compte la policia pràcticament, a mi m'ha semblat una mica massa pel·liculero. No sé com dir-ho. O sigui, realment enganxa, es llegeix molt bé, i jo realment he parlat amb molta gent que li ha encantat. Per tant, potser sóc jo que m'esperava una altra cosa, no ho sé, m'esperava... Potser el de La Casa de los Perdidos tenia un to diferent, que em va semblar més original, i aquest m'ha semblat més... No diria previsible, potser, tampoc sabria... Previsible, potser... Algunes coses sí que són previsibles, però sí que potser, com us dic, potser la definició és com massa pel·liculero. No sé, que potser com, no, com una pel·li així de diumenge a la tarda i tal, estaria bé. Com a llibre m'hi ha faltat o m'hi ha sobrat alguna coseta, però tot i així, si voleu un thriller, això, que enganxi per l'estiu, per no haver de pensar gaire, no? Per desconnectar, la veritat és que és un llibre que es llegeix en un parell d'estones. A veure, aquest és més llarg, però vull dir, això en uns dies de platja o de piscina per no pensar massa, jo crec que és bona opció també. El tercer llibre que vaig llegir, que em va sorprendre molt, no el tinc en paper, el vaig llegir en digital,
Però el vaig llegir en digital, el vaig acabar en el vaixell, anant cap a Menorca, en el ferri, o arribant a Menorca, no sé, jo crec que va ser en el vaixell anant cap allà. Aquest llibre vaig començar un dia així, bueno, no sé exactament en quin moment se'm va parar al cap, abans de marxar, la setmana que encara estava treballant, a principis de juliol, sé que vaig dir, me'n vaig anar al llit, volia llegir una estona al llit, però els llibres que estava llegint, potser eren aquest, no?, el del Círculo de Cenizas, era més gros, no sé què tal, dic, vaig a llegir alguna cosa en digital per tenir alguna cosa així, per llegir al llit, no?, que no pesi. I vaig començar un llibre que tenia, jo en el Kindle el que faig és que comprar llibres directament en digital, algun ho faig, però que em vingui de gust i tal, però és veritat que solen ser, els llibres en digital ara ja són molt cars, home, sí que no són tan cars com el llibre en paper, però jo gastar-me 12 o 13 euros en un llibre en digital em reca bastant, la veritat. I no piratejo mai, això també ho he de dir. Vull dir, hi ha persones que em diuen que amb això soc molt tiquismiquis i que no sé què, i que... No, jo no piratejo. Llavors, el que faig normalment és que en el Kindle, concretament, que clar, Kindle la desavantatge que té és que no tens opció e-biblio, només és tot Amazon, no? Llavors, Amazon el que fa és que cada dia en el Kindle hi ha unes ofertes Kindle Flash. Llavors, hi ha uns llibres, no?, que aquell dia estan molt bé de preu, 2-3 euros, tal. Llavors és veritat que no cada dia, però de tant en tant, no, vaig donant un cop d'ull, així, i si n'hi ha algun que m'interessa o que em pot interessar, el compro. Llavors aquest, que vaig triar per llegir en digital, es diu Sala d'Espera, que també només està en castellà, i el tenia en digital, però realment era un llibre que m'havia cridat l'atenció en el seu moment, suposo, quan el vaig comprar, que no recordava haver-ne vist cap ressenya, tot i que després, quan el vaig fer la ressenya per Instagram, em va comentar un munt de gent dient-me el molt que li havia agradat aquest llibre, i fins i tot algú me l'havia recomanat en privat, i jo tampoc me'n recordava d'això, no? Vull dir, algú m'havia recomanat aquest llibre en privat i no me'n recordava d'això. Llavors és veritat que vaig començar-ho sense saber massa de què anava i em va sorprendre molt. És un llibre molt curt, d'unes 200 pàgines, vull dir, aquest també, no, tornem al mateix, per llegir-lo en una estona. És un llibre que ens parla de dues dones que estan a les seves respectives sales d'espera. Una per un judici, o sigui, en una sala d'espera, no?, per una sentència judicial, i l'altra per una entrevista de feina que sembla que li pot canviar la vida i que és com el seu últim recurs, no?, una mica per sortir d'una situació econòmicament molt complicada. La primera és una noia molt jove, una metge resident que ha tingut un problema que fa que s'enfrontin ciència i religió, i no vull dir més perquè a mi em va sorprendre moltíssim com estava presentada aquesta trama, no?, i el debat que genera a mi em va fer reflexionar molt. O sigui, jo tinc molt clara, crec, la meva posició, o sigui, tinc molt clar el meu posicionament en aquesta situació, però també entenc que hi hagi persones que pugui generar debat, però tinc molt clar a favor de quina banda estic entre religió i ciència, jo no tinc cap dubte, jo, des de la meva perspectiva. Però sí que és veritat que en la història aquesta generen tota una sèrie de coses, de debats i de reflexions molt interessants. I després trobem una altra dona que és més gran, que deu tenir uns 50 i tants, que l'han estafat, que ha tingut una pèrdua de calés molt important i una pèrdua de qualitat de vida i de recursos, no?, que fa trontollar tot el que ella havia sigut a la vida. Llavors, la truquen d'una entrevista de feina, ella ha enviat molts currículums, clar, amb 50 i tants, no?, ja buscar feina, ja comença a ser una cosa una mica complicada, llavors la truquen d'una empresa a la que ella no recorda haver enviat el currículum, però sí que és veritat que com hi ha empreses, subcontractades, no, tal, ella va i fa l'entrevista. Llavors, quina relació tenen aquestes dues dones? Tenen realment alguna relació? L'autor ens està presentant dues dones, no?, en situacions vitals per fer-nos reflexionar sobre el poder que té tant la part econòmica, no?, l'economia, la banca, no?, i la part aquesta més d'unes entitats sense escrúpols i la religió, no?, d'una banda la part econòmica, d'altra banda la religió, no?, sobre la vida de les persones, o realment aquestes dues dones tenen algun tipus de relació. Això és una cosa que haureu d'anar descobrint si llegiu el llibre, perquè realment a mi les dues trames en si, a veure, com a persona curiosa que soc i de debatre i reflexionar i tal, segurament m'ha generat més interès la part de la metgessa resident. Però tot i així l'altra també té el seu què. Llavors, no us dic més, però sí que us dic això, o sigui, és un llibre del que jo no havia sentit a parlar, almenys conscientment, del que jo no recordava haver-ne vist cap ressenya i de que en el moment que vaig posar que l'estava llegint em va escriure molta gent per dir-me que li havia agradat molt i després també en la ressenya molta gent em va comentar, que hasta li vaig dir a l'autor, no tenia ni idea que aquell llibre hagués generat tanta reacció. Llavors, ha sigut la meva sorpresa, el meu descobriment del mes i també us el recomano. He de dir que he tingut un juliol de molt bones lectures, o sigui,
crec que aquest que us he dit del Javier Lerín, del Círculo de Cenizas, que li vaig donar 3 estrelles i mitja, ha sigut la pitjor del que portem de mes, perquè cap ha baixat de 4 estrelles o 4 estrelles i mitja. Vull dir, realment he tingut un molt bon mes de juliol. A veure, estem a dia 22, avui, gravant, llavors encara falten una mica més d'una setmana per acabar el mes i de cop i volta es pot torçar. He de dir que estic amb llibres molt bons ara mateix, també. Per tant, de moment no té pinta de torçar-se. O sigui, tinc 3 llibres començats, un que és una lectura conjunta i un que és molt llarg, que no sé si l'acabaré aquest mes de juliol, perquè amb tot això, no, jo m'havia proposat llegir uns llibres i tal, però hi havia un que m'havia d'arribar a l'editorial, que em va arribar a finals de juny, que m'havia proposat llegir-lo ara al juliol, però que és un llibre que ara que a l'estiu jo llegeixo molt fora de casa, a la platja i tal, és un llibre que és tapa dura, 900 pàgines, llavors és molt poc transportable. Per tant, què passa? Que aquest llibre és com que m'ha limitat que després llegís altres llibres potser més llargs, no? Perquè ho he combinat amb altres més curts, però bueno, és igual. Un altre llibre que vaig començar al Kindle quan vaig acabar el de Sala d'Espera és El llibreter de Gaza. Aquest sí que està en català, el vaig llegir en català, a més. Aquest sí que me'l vaig comprar expressament en el Kindle, però perquè en aquell moment em venia de gust llegir-lo i, bueno, estava a Menorca i el vaig comprar. És un llibre que no té ni 100 pàgines, està editat per Navona, i és un llibre que m'ha semblat molt interessant. És un llibre que al final el que ens fa és com una fotografia del conflicte de Gaza des de l'inici, o sigui, del conflicte entre Israel i Palestina, no? Des de l'inici fins a l'actualitat, molt breument, perquè com us dic és que té 89 pàgines. La premissa és que hi ha un fotògraf que està a Gaza i entra en una llibreria, veu un llibreter i vol fer-li una foto. Llavors el senyor li diu que vale, que li pot fer la foto, però primer li ha d'explicar la seva història, perquè una foto així, sense context, és una foto molt freda. Llavors el llibreter i el fotògraf, no, creen com una amistat, es crea una amistat entre ells, i el fotògraf va uns quants dies a la llibreria i el llibreter li va explicant una mica la història de la zona des dels seus pares i fins i tot els seus avis. Llavors, realment, si coneixeu la història una mica de l'inici del conflicte, que es remunta als anys 40, i de fet, ara no recordo exactament el moment que el fotògraf té relació amb aquest senyor, quin any és, però fins i tot després d'aquesta trobada el llibre és com que continua, jo crec que surten coses en el llibre fins a 2023 o 2020, vull dir, que és una cosa que explica la situació com molt recent. Llavors, em sembla genial la capacitat de l'autor de condensar tanta història en tan poques pàgines, perquè estic pensant que, per exemple, hi ha un llibre molt curt també que es diu Un detall menor, que també està editat per Navona, de fet, perquè jo el vaig llegir en castellà primer, editat per Hoja de Lata, però després me'l va enviar a Navona quan va sortir en català, ja fa, no sé, 2 anys o 3, no me'n recordo, Llavors, aquell també ens parla del conflicte, però ens fa com una fotografia més en un moment determinat, en 2 moments determinats, de fet. Però aquest no, aquest és com una història que ens explica des de l'inici fins a l'actualitat, però d'una manera que es llegeix molt àgil i que realment ens fa entendre molt bé la situació. A mi la veritat és que m'ha agradat molt i el recomano molt per tenir una noció una mica de la història. Llavors, també, molt recomanat. I després vaig entrar ja en un una mica més llarg, que el vaig llegir, he de dir que és més llarg, però potser el vaig llegir, anava a dir 2 matins de platja, no sé si 2 matins o 2 i mig, vull dir, realment, o 3, no ho sé, és que ara no me'n recordo exactament, però és aquest, Una vida lejana, de M.L. Stedman. Jo no coneixia l'autora, no coneixia el llibre, o sigui, no coneixia l'autora, perdó, el llibre sí. El llibre el coneixia perquè el vaig demanar jo a l'editorial, me'l va enviar a l'editorial i tenia conegudes que ja l'havien llegit i els havia agradat molt. Llavors ja anava com amb bones referències. He de dir que és un llibre que m'ha agradat molt. És també molt bona lectura. Ara, és un llibre que passen coses molt dures, hi ha moments com molt desagradables. És un llibre que m'ha generat alguns moments, sentiments així com contradictoris, sobretot per un protagonista que li passen una sèrie de coses, però no saps realment, és d'aquells protagonistes que al final no acabes sabent si cauen bé o malament. Jo he acabat el llibre sense saber una mica els meus sentiments cap a aquest personatge. Més enllà d'això, és una història ambientada, comença a principis, ambientada al llarg del segle XX, diguéssim, comença com als anys 30, si no recordo malament, ara m'ho fareu mirar, perquè no me'n recordo, però juraria que era com als anys, no, 30 he dit, als anys 50, Austràlia, o sigui, és com la segona meitat del segle XX, més o menys. Austràlia als anys 50, dic als anys 30 perquè, clar, quan parla quan va enrere i parla d'algun protagonista quan era més petit o fa records del passat, clar, se'n va més enrere. Llavors, està ambientada això, comença a Austràlia als anys 50 i els protagonistes són una família
no? Que tenen un terreny enorme on les ovelles pasturen i es dediquen a això, no? Es dediquen a la ramaderia, no? Es dediquen bàsicament a la ramaderia, sí, tenen animals. I hi ha un punt que la família, part de la família, o sigui, el pare i dos germans, tenen un accident de cotxe amb conseqüències greus, no? Llavors, a partir d'aquest succés, és com que comencen a canviar coses a la família perquè, clar, s'han de readaptar. Hi ha algú que mor, no? Hi ha algú que està a punt de morir. Llavors, amb tot això, no només és això el que succeeix a la família, sinó que després, arrel d'aquest accident, van passant més coses. No vull fer spoiler perquè la sinopsis no diu tantes coses de les que passen, no? Lo de l'accident sí que diu la sinopsis, més enllà d'això, no? Llavors, el que fa la història és seguir com la vida d'aquesta família, no? És com una saga familiar, una saga familiar d'aquestes o sigui, que parla des dels pares, no? Des d'aquest home que té l'accident, els fills i generacions posteriors després, no? Llavors, realment, m'ha semblat una història molt bonica, molt dura, és llarguet, deu tenir unes 500 pàgines, no arriba a 500 pàgines, però bé, gairebé, i la veritat és que no coneixia l'autora i ara tinc com moltes ganes de llegir un altre llibre que no me'n recordo com es diu, Algo del Océano, però no me'n recordo com es diu, La luz en el océano, és que em puc inventar el títol perfectament, i que a més he vist que, no sé si estava editat per alguna altra editorial o què, però que Salamandra el reeditarà a la tardor, no ho sé, això és tota la informació que tinc. La veritat és que, si us agraden les històries així familiars, amb bastant de drama i bastant de trauma i jo us el recomano. La veritat és que està molt ben escrit i es llegeix, tot i que és llarguet, es llegeix superàgil. El següent era un llibre que tenia moltes ganes de llegir i que, tot i que m'ha agradat, li vaig donar 4 estrelles, m'ha agradat però m'ha decepcionat una mica. A veure, és aquest, és Lo inesperado de Pedro Simón. A veure, quan dic que m'ha decepcionat una mica és que a mi els llibres de Pedro Simón, sobretot Los Siguientes, que és l'anterior a aquest, o sigui, l'últim que va publicar abans que aquest, em va deixar fet una merda parlant malament, o sigui, em vaig fer un fart de plorar, va ser un llibre com molt emotiu. I els anteriors m'havien agradat molt també, llavors aquest, és veritat que pel que és, trobo que s'enrotlla massa. Jo crec que la definició seria aquesta, o sigui, és una història, Pedro Simón escriu amb molta sensibilitat, sempre toca temes molt emotius, molt de relacions humanes, molt de moments vitals molt importants. Aquí jo trobo que sí que és veritat que de cop i volta, a veure, es diu Lo inesperado i crec que el títol li va genial, perquè realment va haver un moment que jo ja estava pensant, a mi algú per Instagram m'havia dit m'està semblant molt cursi, no sé què tal, i l'he abandonat. I jo vaig pensar, ostres, no, jo no l'abandonaré perquè persones que conec i que tenen més o menys gustos semblants als meus, els hi ha agradat, llavors jo seguiré. I realment hi ha un punt del llibre, un punt com d'inflexió, que és allò de dir, hosti, sí, lo inesperado totalment, perquè quan pensaves que tot estava sent com superprevisible, passa una cosa que t'ho fa trontollar tot. Però he de dir que fins que arriba aquesta cosa, potser s'enrotlla massa. Jo crec que la meva interpretació és aquesta, o sigui que potser per arribar a aquest punt d'inflexió, si tingués unes, no sé, 50, 70 pàgines menys, tampoc vull dir 100 pàgines menys, perquè realment és un llibre que té 300 pàgines, llavors tampoc, no, 350. Vull dir, tampoc li trobaré la meitat del llibre, però sí que és veritat que potser la part inicial dona masses voltes. Aquesta història, els protagonistes són dues famílies que hi ha, per una banda, avi, filla, o sigui, pare, filla i el fill de la filla, som 3 generacions, no? Avi, filla i net, i per l'altra banda, àvia, fill i neta. Per què? Perquè tant l'avi, per una banda, s'ha quedat vidu recentment, perquè la dona tenia Alzheimer, no? I al final es va morir. I per altra banda, la protagonista de l'altra família, la protagonista gran de l'altra família, s'ha quedat vídua perquè van tenir un accident de cotxe on el seu marit va morir en l'accident. Llavors anem sabent una mica les vides dels avis, dels fills i dels nets. Anem veient com les 3 generacions intercalades i creuades a cada capítol. Llavors, clar, ja anem veient per on eren els trets. Aquest avi i aquesta àvia es coneixen, potser tenen una relació, o potser es comencen a replantejar la vida. És com una història com d'aprofitar el moment, de viure la vida, perquè en qualsevol moment pot succeir lo inesperat i engegar-ho tota la merda. Llavors, em sembla que al final la història és molt bonica, que sí que és veritat que dona la part aquesta una mica de... Hi ha moments molt durs, això, quan dic que hi ha una part com més cursi, que em deia la persona que està per Instagram, i quan dic que potser li sobren unes quantes pàgines, al final és una història que té moments molt durs, moments que jo crec que al final també té a veure molt amb l'experiència personal, Jo de los incomprendidos y los siguientes,
per moment vital i per situació, em va impactar molt més a los siguientes, no? Per etapa vital. Aquí entenc que inclou moltes coses, no? Perquè inclou infància, inclou edat adulta, inclou vellesa, inclou malaltia, inclou pèrdua, dol, no? Situacions inesperades. Llavors, suposo que, tot i que a mi hi ha moments que m'han semblat molt durs, si s'ha viscut algun tipus d'aquesta situació, entenc que pugui tenir molt més impacte. Bueno, m'ha agradat, ja us dic. No com els altres llibres de l'autor, però m'ha agradat. El següent era un llibre que tenia moltes ganes de llegir, aquest sí que està només en català, i és L'última vegada que et dic adéu, de la Natza Ferrer. Sabeu què passa? Ara sembla que estigui plorant, però ara, clar, avantatge d'estar aquí gravant, estic davant de l'aire condicionat, inconvenient, que m'està agafant picor al coll, clar, és que aquí tot té part negativa. Bé, aquest llibre el vaig comprar per Sant Jordi, com veieu el tinc signat per la Natza, no sé si es veu bé. És un llibre molt curtet, que el vaig llegir, aquest sí que el vaig llegir en un matí de platja. Jo a Menorca m'anava a la platja a les 9 i estava moltes vegades fins a la 1. Llavors, evidentment, un llibre de 150 pàgines amb 4 hores, o 170 pàgines, amb 4 hores me'l llegeixo. Bueno, és que no sé si va ser un matí de platja o el vaig acabar després d'una estona de tarda, però bé, no, mentida, el vaig començar al vespre, la nit abans, quan vaig llegir potser unes 20 pàgines o així, i llavors el dia següent a la platja el vaig acabar. Aquest llibre jo suposo que molts sabeu de què va. La Natza Ferrer és molt coneguda. A mi els llibres aquests d'autors mediàtics i tal, d'autors així que els coneixem moltes vegades a través de la tele, no? Presentadors i tal, humoristes, de vegades em tiren una mica enrere, però aquest em cridava l'atenció per la temàtica, perquè al final el que fa la Natza Ferrer aquí és explicar la vida d'ella com a germana d'un heroïnomen que va acabar morint a causa de la droga, no? Llavors, la Natza són 6 germans, eren 6 germans, i explica les repercussions. O sigui, explica una mica l'addicció a l'heroïna d'aquest germà, no? El comportament d'aquest germà des que comença a consumir substàncies, però sobretot explica el seu paper com a germana i la seva vivència i una mica, a l'última vegada que et dic adéu, no? És la cosa aquesta una mica de ja està, ja ha passat, no? Totes les vegades que ella desitja que es mori el seu germà, no? I no perquè no l'estimi, sinó perquè és una situació totalment insostenible. Llavors trobo que en una novel·la tan breu ella fa com molt bona feina, no? Resumint una mica el que va ser aquesta història, no? La història del seu germà, les repercussions que tenia a nivell familiar i com aquestes repercussions a nivell familiar també tenien com una repercussió directa a ella com a germana petita, no? Llavors, està molt ben escrit, capítols molt breus, molt àgil realment, és dur, evidentment, però ja sabem, jo crec que aquí, si coneixem la història, ja sabem que és una història real, ja sabem que anem a llegir, ja sabem que el seu germà es va morir, ja sabem moltes coses que, per tant, ja ens estalvien certa duresa, però bé, tot i així, per mi m'ha semblat molt bon llibre, m'ha semblat això, que la Natza ha fet molt bona feina, que s'allunya una mica del paper de la Natza que coneixem, a la tele, a la ràdio, la part aquesta més d'humorista malhumorada que coneixem, i que tenim una altra visió d'ella. Llavors m'ha semblat molt interessant. Si us agrada la Natza, a més, crec que és com donar-li una volta i conèixer-la d'una altra manera també. Bé, ja anem acabant, Déu-n'hi-do avui, Déu-n'hi-do. Crec que feia temps que no gravava un vídeo tan llarg. El següent llibre és aquest, la Fermina, La sonrisa rota, és que l'autora es diu Fermina Cañaveras, La sonrisa rota, aquest el vaig comprar a la Fira del Llibre de Madrid, també el tinc aquí dedicat per l'autora, que a més, l'autora em va dir una cosa i després no vaig parlar amb ella, perquè em va dir que quan l'acabés li digués que m'explicaria més coses, però no sé, al final no hi he parlat. Aquí veieu que està signat. Aquest llibre em cridava l'atenció, l'autora em crida l'atenció perquè té uns altres llibres que es diu El barracón de las mujeres, crec que és, i l'altre es diu El baile de las que sobran, que no els he llegit i me'ls havien recomanat molt també. Però aquest, quan va sortir, em va cridar l'atenció i he de dir que és un llibre que m'ha agradat molt, però també és d'aquells hi ha personatges que m'han generat com una angoixa i un malestar, només conèixer-los, d'aquests personatges que ja al minut 1 dius aquest senyor no pinta bé, o sigui, no pinta bé, però no t'imagines que pinti tan malament com acaba pintant. A veure, és un llibre que està ambientat els dies previs a l'inici de la Guerra Civil Espanyola. Hi ha un balneari, que és un balneari... El lloc on succeeix tota la trama és un balneari que existia de veritat, però no va succeir tot això allà. O sigui, és ficció en un entorn com que l'autora coneixia, perquè a més el balneari aquest era de la seva família. O sigui, ella realment recrea aquest espai, hi ha uns alemanys que necessiten un lloc tranquil, i un contacte a Espanya com per donar suport a l'alçament de Franco, i
I aquest contacte d'Espanya és aquest tio que ja veiem que pinta malament des del principi, que els porta a la casa de banys aquesta, el Milano, que de repente està com per la zona de... com per la zona de l'Espanya central, més amunt de Madrid. No sé quants quilòmetres de Madrid ara, perquè a més és que ho va com situant, però ara no me'n recordo quin lloc era, no sé si ho posa per aquí, però està com per la Manxa, vaja, sí, una casa de baños de la Manxa, diu. Bueno, per la zona de Castella, sí. Llavors, tot el que succeeix en el llibre succeeix abans del 18 de juliol, no? És una mica... A més, és que em fa com gràcia perquè estava llegint el llibre els mateixos dies, o sigui, 90 anys després, no? Però els mateixos dies que estava... Hi ha un moment que era 11 de juliol, no? I diu, no sé què, avui és 11 de juliol, i jo era 11 de juliol el dia que l'estava llegint, no? Aquelles coses que em passen a mi de vegades amb els llibres. Llavors, clar, ens explica aquesta part com de persones que estan allà maquinant, no? Pels alemanys, donar suport, no? Al cop d'estat i tal, d'una banda. I d'altra banda, la part més de la resistència, no? Dels anarquistes que estan intentant que això no passi. Això és el que està succeint. Vale? Llavors, més enllà d'això, crec que perquè això realment és una cosa que ja coneixem i que és igual que sigui ficció, però al final és ficció en el llibre, però va passar de veritat, vull dir, no té més. És ficció com està explicat en el llibre, però va passar de veritat. Però després hi ha la part, no, d'una de les famílies que s'allotja en aquest balneari i un tema que està passant en relació a les dones d'aquesta família que és molt, molt greu. Llavors, no vull dir més perquè seria fer spoiler, però realment hi ha imatges i hi ha moments, descripcions que són... Bueno, a mi m'han generat com bastanta angúnia, però el llibre realment m'ha agradat molt i penso que són aquests llibres necessaris perquè, perdó, no ho he dit, el que succeeix amb aquesta família són coses que van passar de veritat, també. O sigui, els personatges són ficticis, però hi ha hagut dones que han parlat amb aquesta autora per explicar el seu testimoni i que ella ho pogués narrar en una novel·la. Per tant, per desgràcia, el que succeeix és real, encara que sigui novel·lat i encara que sigui ficció en aquest cas. Llavors, bueno, és un llibre molt dur, però penso que és d'aquells llibres de testimonis necessaris. Per tant, també molt recomanat. Té 400 i pico pàgines, aquest sí que em vaig llegir en 2 matins de platja, o sigui, em va enganxar moltíssim. I també platja sense cobertura, no? 0 distraccions amb el mòbil, per tant, aquí també vaig ser com, no? Va ser una cosa com de lectura ràpida, però més que ràpida és la cosa aquesta que em vaig ficar molt en el llibre, no? Llavors no el podia deixar. I de tutxet, no? Més o menys, em vaig a un llibre molt curt, que aquest també vaig llegir en un dia, però no en un matí de platja, sinó que aquest em va durar tot un dia sencer, no matí tarda, que és La gàbia de les tempestes, de Gabriela Ricci. Aquest llibre me'l va enviar a l'editorial Les Hores, abans de vacances, justament, i és curteta, me'l vaig emportar i el vaig llegir. La veritat és que em va sorprendre molt perquè, al principi, quan vaig començar, a veure, és veritat que ja no és el primer llibre que llegeixo de Les Hores, ja ho sabeu, he llegit, de fet, diria que ara mateix, no, clar, evidentment, és l'editorial catalana de la que tinc més llibres, no, perquè segurament tinc més llibres al llarg de la història meva, com a lectora, d'edicions 62, columna, tal, de Penguin, no, La Magrana, La Campana i tal, però així d'editorial independent i tal, crec que aquest, bueno, aleshores, últimament, cada any, no, la Setmana del Llibre en Català, per Sant Jordi, per la Bisbal, que fan la Indilletres, jo cada any compro llibres de les Hores, més algun que m'envia també la Maria i tal, tinc uns quants. Llavors, és veritat que el tipus de llibre ja sé més o menys quin tipus de llibre m'agrada de l'editorial. I en aquest cas, m'envia a l'editorial, no? I ja sé que el criteri per enviar-me'ls també és molt bo, normalment, perquè ja sap el que m'agrada. Però quan el vaig començar vaig pensar, a veure, perquè no sabia massa per on anirien els trets, o sigui, no tenia massa clar si, bueno, m'estava agradant, sí, però va haver un moment de la història que vaig dir, ostres, no? I llavors ja estava totalment enganxada. També, ja us deia, és curt, té 200 pàgines, crec, no? 229. És un llibre que ens explica la història d'una dona que, quan era jove, en un autobús que anava del lloc on estava estudiant, no? Fins a la seva ciutat o al seu poble, coneix una altra noia, no? I tenen una història allà d'amor, un enamorament, sí, la protagonista, no? Com que s'enamora d'aquella noia, crec que es deia Leona, no? I tenen una història, però és una història com molt contextualitzada en el bus que les portava de la ciutat a casa. O sigui, no és que quedin a fora, és que només es veuen en aquell trajecte d'autobús els divendres al vespre, un cop a la setmana. I fan coses, l'autobús, que, bueno, és un autobús nocturn que sembla que deu anar buit, perquè a l'autobús hi fan coses. Però bé, llavors hi ha un succés traumàtic en aquest autobús un dia i allà sembla que s'acaba una mica la història d'aquestes dues noies, no? Llavors és com que ja no es tornen a veure i tal.
I la protagonista, no? La narradora, és que no recordo si és narradora en primera persona, però bueno, ara aquesta protagonista, no? De tota la història, arriba un moment que en un moment que està ella en una crisi es va intercalant, passat i present, també no és així lineal, però hi ha un moment de la història que ella està en crisi amb el seu matrimoni, quan la coneixem a l'edat actual, diguéssim, no? Que ja no és aquella jove que anava amb l'autobús, ella està passant per una crisi amb el seu matrimoni, de fet s'està separant i tal, i llavors hi ha certes coses que li fan recordar aquesta noia que havia conegut de jove i intenta com buscar-la, no? I buscant-la troba coses, no? Troba informacions que la sorprenen. Llavors, al final, no? Hi ha la part aquesta una mica de dir de com de vegades ens quedem encallats, no? En records, ens quedem encallats en situacions d'aquests com d'un primer amor idealitzat, no? I com aquestes coses de vegades no ens deixen avançar, també, no? Perquè com ella, encallada, buscant en allò, sembla que no està avançant a la seva pròpia vida, però al mateix temps també, com justament anant al passat i estudiant una mica, no? Mirant-nos una mica, no? La part aquesta, com més de fer teràpia, però no cal fer teràpia, diguéssim, en aquest cas, és més la cosa aquesta de mirar una mica o entendre aquella situació d'una altra manera, potser també ens permet prendre decisions i seguir vivint, no? Llavors, a més, està guai perquè parla molt de música, no? Hi ha música de Queen, no? I per mi la banda sonora d'aquest llibre és Queen, tot i que hi ha altra música, però com de la que surt la que m'agrada és Queen, doncs és Queen. Llavors, va ser tota una sorpresa, realment, no és un llibre que d'entrada m'hagués cridat l'atenció i la veritat és que està molt ben escrit, és una autora molt jove, d'aquelles que m'agradaria seguir-li la pista perquè val la pena. I d'una sorpresa així nova me'n vaig a un llibre super poc conegut, Tristany i Isolda, l'aventura de Tristany i Isolda. M'he passat tan bé llegint aquest llibre, o sigui, no us ho podeu imaginar. M'ho he passat tan bé, ja sabia el que... En aquest cas, així sí, amb el de la Gàbia de les Tempestes no sabia el que anava a llegir, amb això evidentment ja sabia el que anava a llegir, però he de dir que aquesta edició de Cal Carrer, aquest recull, no, que diu Selecció, traducció i postfaci de Lola Badia, m'ha sorprès moltíssim. És un llibre que us he d'explicar de Tristany i Isolda, que no sapigueu ja, no? De cavallers, de princeses, de traïcions, amors, lluites, no? Assassinats, és igual, el que vulgueu, ja us ho podeu imaginar, però està estructurat d'una manera... Jo aquest llibre, a més, Tristany i Isolda, alguna part de Tristany i Isolda, ja l'havia llegit a l'institut, vull dir, realment estic parlant que és una història molt coneguda. A més, una història medieval. Em feia una mica de por, me'l vaig aportar a la platja i vaig pensar, em porta-te'n un altre per si de cas, perquè em feia por que m'arribés a avorrir per res. O sigui, vaig entrar en el modo novel·la d'aventura, no?, una mica, i realment està traduït, no?, i està narrat de forma que, tot i és una novel·la medieval, o sigui, una novel·la, és un recull, no?, de història medieval, es llegeix superbé. O sigui, és un llibre curt, és una edició d'aquestes petites de Cal Carrer, vull dir que es llegeix molt bé. I està estructurat en forma de tríptic, no? I realment està molt ben explicat al final també de per què està estructurat així i dona com més context també, perquè segons com, és com, no sé, perquè la primera part, de fet, és la història del moment, no? De Tristany i Isolda, que el rei els descobreix i tal, i la segona part del tríptic és anterior, diguéssim, això, no? Llavors, bueno, ja està ben explicat, no us faci por embolicar-vos. La veritat és que, bueno, m'ho he passat molt bé llegint-lo i jo us el recomano, si teniu ganes de llegir algun clàssic així que no siguin els típics, no? Jo us el recomano perquè és molt entretingut, realment. I per últim, que el tinc en digital, que també sí que va ser una compra d'aquelles que estava d'oferta, al mes de juny, vaig llegir Cambiar el agua de las flores, de Valérie Perrine, i tothom, quan vaig llegir, tothom ja ho sabia, perquè ja el tenia pendent, però quan vaig llegir Cambiar el agua de las flores, molta gent em recomanava que llegís Tatà, que era la novel·la anterior. No és anterior, de fet crec que aquesta de les flores era anterior, perquè era una reedició i tal, però era la novel·la que s'havia publicat anteriorment, l'any passat, crec, no de la mateixa autora. Tatà sí que està en català, jo vaig llegir en castellà, però sí que està en català, i Tatà és una història que m'ha agradat molt. Realment me'l va recomanar molta gent, no tenia intenció de llegir-lo ja, però estava allà, el tenia en digital i vaig dir, va, doncs aprofito. És un llibre que és més llarguet, llavors m'ha durat més dies, o sigui, vaig llegir els 2 primers en digital, que eren el de la sala d'espera i el de Llibreter de Gaza, i llavors la resta de la setmana ja, o de la quinzena pràcticament, el que vaig llegir en digital va ser Tatà, perquè ja és més llarg. Tatà és un llibre que, d'entrada, jo he de dir que haver llegit Cambiar el agua de las flores anteriorment, ja anava una mica preparada per com l'autora estructura la novel·la, perquè en aquest cas, la veritat és que a nivell d'estructura s'assemblen molt. És la història d'una dona
d'una dona de 38 o 39 anys, crec que té 38 anys la protagonista en el moment que comença la novel·la, i la truquen que s'ha mort la seva tia. Una tieta soltera que tenia que s'ha mort. I fins aquí res estrany, però resulta que aquesta tieta porta morta i enterrada 3 anys. Llavors, la noia és com, què m'esteu dient? Si la meva tia ja està morta des de fa molt de temps. Llavors, ella viatja al poble de la tieta, ella és una cineasta, la protagonista, no? És una directora de cine molt popular, que estava casada amb un actor també molt popular, que s'han separat i té tota la seva pròpia història personal, i al viatjar al poble on vivia la tieta per aclarir si és que la morta és la tieta o la que porta enterrada 3 anys és la tieta i aquesta és una altra, per aclarir què ha passat, allà es retroba amb els seus amics dels estius de la infància i l'adolescència, no? Descobreix coses del seu propi passat, descobreix coses del passat de la seva tieta, investiga el per què, no? La seva tieta s'ha fet passar per morta. És veritat que l'autora és com que s'embolica molt. Per què? Perquè cada capítol, al final, no sabem exactament què estem llegint. Comença a obrir una sèrie de subtrames que no saps on acabaran. Hi ha un punt que la sensació és que se'n va molt per les branques, però a mi realment aquest anar-se per les branques trobo que està molt ben aconseguit. I això és una cosa que penso jo. Hi ha persones que m'han dit que justament això no els ha agradat, és l'únic que no els ha agradat del llibre. A mi m'agrada, a mi em sembla original, a mi em sembla una manera de despistar la persona, no? Despistar l'actor molt guai, perquè em feia com mantenir l'atenció tota l'estona, i realment hi ha moments molt emotius, hi ha moments bonics. És una novel·la bonica, ja em va passar amb l'altra, amb la de Cambiar el agua de les flores. Són novel·les boniques. Llavors, realment, tot i ser, deu tenir unes 500 pàgines, ara ho estic dient així una mica a ull, perquè ara no me'n recordo, perquè ja dic que el vaig llegir en digital, però deu tenir unes 500 pàgines, i tot i així, jo crec que és una novel·la ideal per ara, per l'estiu, no? Per llegir tranquil·lament, per passar una bona estona. Llavors, moments emotius i moments macos, no? Llavors està bé. I fins aquí, com veieu, no? Jo no sé quanta estona porto gravant, però molta. O sigui, ara estic fent una mica de por perquè crec que porto gravant més estona de la que pensava. Fins aquí el vídeo d'avui. Ja veureu que el següent serà més curt, segur, perquè estem a dia 22 i he acabat un sol llibre, aquesta segona quinzena, avui n'acabaré un altre, per tant, i la lectura conjunta que l'acabo la setmana que ve, per tant, com a mínim 3 hi hauran, però jo crec que no seran més de 4 o 5, vull dir, dilluns ja començo a treballar, per tant, no. Per tant, podem compensar una mica, no? El d'avui serà més llarg, el següent serà més curt. Ens veiem en el proper vídeo.